família de la Jonquera. Sóc en Lluís Bernadàs, naturòpata, d'aquí de Naturopàtic Center de Figueres. I m'agradaria compartir amb vosaltres aquests consells pràctics per mantenir una bona salut. Agafem una llimona, l'exprimim i agafem el suc d'aquesta llimona i li afegim aigua fins que arribi al final del got, però aquesta aigua que sigui tèbia, no sigui de la nevera. I quins són els beneficis de prendre aquesta aigua? Doncs mireu, augmenta la secreció dels àcids de la urina i ens ajuda a tenir una millor aportació de potassi, de vitamina C, també multiplica per 100 la vitamina C i depura i millora la circulació de la sang. Ajuda en els casos de refredats, faringitis i preveu els càlculs renals i de la vejiga. Augmenta els glòbuls blancs i ens ajuda a tenir millor les defenses contra els virus, les bactèries i les cèl·lules que estan malaltes. Molt bé, doncs avui és el que us he aportat aquest coneixement, que espero que us sigui pràctic. Vale, fins la pròxima. Adéu.